En motiu dels 10 anys de Gent Nostra, Joan Pijuan, president de Lleters de Catalunya, i Xavier Tubert, president de Gent Nostra, varen presentar en roda de premsa el balanç de 2013, 10 anys després de la signatura de la seva Constitució al Parc Científic de Girona. Davant de les dificultats que hi havia en el sector lleter el 2002 i en l'àmbit de la Federació de Cooperatives, que sempre era un punt de reunió de trobada de totes aquestes entitats, doncs es va començar a articular la manera de posar un nou producte al mercat a nivell més global, a nivell de tot Catalunya. El Llet Nostre neix en un moment de crisi i fa una transició important els últims anys en un moment de crisi. Quan neix la marca, a Catalunya hi havia més de 25 marques al mercat. No hi havia cap indústria, cap de les grans indústries del sector lleter de transformació en el 2003, cap que tingués la seu social a Catalunya. Perquè hem pensat que aquest projecte va néixer per donar resposta al sector. Perquè hi havia un consumidor que volia consumir en català. Nosaltres vam ser els primers a sortir únic i exclusivament en català. A mitjan del 2003, al mes de juny, vàrem començar a posar al mercat els primers prics de Llet Nostre i l'any 2005 ja havíem tingut un creixement bastant important i es va posar en funcionament la planta de Vic. La força de la il·lusió que hi vam posar i que hi mantenim penso que és la seva clau de l'èxit. Llet Nostre agrupen un tipus d'explotacions que són les explotacions mitjanes, que la seva mà d'obra principal es basa en la mà d'obra familiar, encara que els últims anys doncs, es van progressant i van creixent i també tenen alguna de mà d'obra externa i assalariada, i a part de ser el mitjà de vida de més de 200 famílies a nivell de Catalunya, doncs també generen una ocupació en tot el territori allà on estan ubicades. Nosaltres doncs, llavors érem el 25% de les explotacions, ara som el 30% de les explotacions. Avui el model aquest dintre el món cooperatiu, hi ha molta gent que ens el consulta. O sigui, tenir un projecte de col·lectiu participat, però amb una estructura mantenida en equilibri entre la base social i l'objectiu de mercat, que necessita una certa agilitat i una presa de decisions molt fluida, la veritat és que està contemplat com un dels èxits del cooperativisme modern posat a casa nostra quan hi arribant al final del mercat. No? El consumidor ha de poder mirar els ulls al que produeix, perquè hi ha un tema de cobertura, de seguretat alimentària, de molts factors que estan darrere del que hi ha. No pot ser l'alimentació bàsica o important que sigui una cosa anònima, que no sàpigues qui l'ha produït, que no sàpigues com s'ha produït, com s'ha alimentat a l'estiu, etc. Nosaltres no podem fer un mal producte perquè la gent s'hi juga la seva renta familiar, per tant, seríem segur que això sortiria bé. La marca penso que ha aconseguit projectar que darrere hi ha pràcticament el 30% de les explotacions de Catalunya. Això no és una iniciativa individual d'un o dos o tres, o de lligar, o de donar sortida a 7 o 8 granges. Això és un projecte que hi ha tot un sector darrere. Els nostres objectius passen perquè puguem aconseguir que la marca doncs, vagi agafant dimensió. Un dels camins que hi ha és la diversificació, fer altres productes que donguin sortida a la producció lletera d'aquestes explotacions. Estem aquí, tenim ganes de lluitar, tenim ganes de continuar, estem contents de lo que hem fet i, evidentment, farem el que sigui perquè el consumidor de casa nostra també ens hi acompanyi en aquest viatge.